Hola, me llamo Camps, Forrest Camps. Estoy aquí para deciros que voluntariamente ofrezco este sacrificio personal para que Mariano Rajoy sea el próximo presidente del gobierno, para que el Partido Popular gobierne España y para que España sea esa gran nación que los españoles queremos. Soy inocente, completamente inocente. Aquí suenan risas. I continuaré, esta és la part que més mos ha agradat del vídeo de Camps, continuaré al servicio del partido y de la comunidad allá donde me encuentre, por supuesto en Valencia, el mejor sitio para nacer, para crecer, para vivir, para crear una familia, en mi caso para criar a los polluelos, para crear un nido con ramas de pino. Y por supuesto para eyacular. Y para... ¿qué decime algo? Especular. Y para especular. Para ponerse traje. Y para crear una tienda de trajes, como la de Alfonso Rus, la del Rossini. Senyores i senyors, a veure, estem en els locals de Podeplom, això és... no ho podem evitar. Això estem en els locals de Podeplom, això és Podeplom, i estem un poc així flipant gambes perquè després d'aquestes declaracions del Camps ahir, dimecres, dia 20 de juliol, a les 5 o les 6 de la vesprà, Camps va dir això, estava descollonant-se el cabró en nuestra puta cara. Així que estem a anunciar-ho públicament. Camps se'n va, però la merda es queda. Tenim 14 imputats en el Congrés, senyors, i mos ha fet molta gràcia, no ho podem evitar, i que ho pengem en el Facebook. No podem evitar, el Camps dimitís a les 5 de l'espre, i la primera notícia de Canal 9... La primera notícia en Canal 9 a les 12 de la nit va ser això. A les 12 de la nit, primera notícia sobre la dimissió. Jure que Aitan contindré... Para! Pause un moment! Anem a analitzar això. Estimats públic de Podeplom, què acaba de dir? Jure que Aitan contindré. Torno a posar, a veure, torno a posar. A veure? No, sí. Jure que Aitan contindré... Ai, vale. Jure que Aitan... Ahí podem veure una cosa premonitòria. Camps ja tenia en el cap lo de l'ensenyament en xino, perquè ella està ja introduint, ella havia parlat ja en Font de Mora, està introduint ja el xino, perquè anem, Aitan contindré. Què és això? Bé, continuem. De president de la Generalitat, acataré la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. El 27 de juny de 2003, Francisco Camps jurava per primera vegada el càrrec com a president de la Generalitat després de guanyar les eleccions per majoria absoluta. Després arribaren 2 victòries absolutes més i es va convertir en el president amb més suport democràtic de la història de la comunitat. Para! Anem a veure, anem a titular això, curso d'ètica professional. La locutora de Canal 9. Per què no està descollonant-se? Anem a continuar. Camps ha estat al capdavant de la Generalitat, sempre velant pels interessos dels valencians. Per això, per a dotar de més autogovern la comunitat, va ser l'impulsor de la reforma del nostre estatut. Ferm defensor del corredor mediterrani a Brussel·les, Francisco Camps s'ha reunit diverses vegades per a lluitar per aquesta reivindicació del sector empresarial. Durant el seu mandat ha vist com es feia realitat l'AVE Madrid-Comunitat Valenciana, el tram d'Alacant i l'aeroport de Castelló. Anem a veure. Estic loco o són coses meues? Jo l'únic que vull és transmitir-vos públicament en la xarxa social la meva inquietud. Això, no, encara no hem dit res de la dimissió. Continuem. Un altre dels puntals del seu govern ha inaugurat diversos hospitals, entre ells la Nova Fe de València, centre de referència a escala nacional. Ai, molt bé. La imatge de la comunitat ha donat la volta al món gràcies a la Fórmula 1 o l'America's Cup, esdeveniments esportius que Francisco Camps va aconseguir portar a la comunitat valenciana per a consolidar-la com a destinació turística de preferència i com a font d'ingressos gràcies a l'impacte econòmic generat. El creixement de la comunitat fa que multinacionals com Microsoft s'hagin interessat per aquest territori. El gener del... És Bill Gates! A veure, està dimitint, està Bill Gates, està Clestone. Molt bé, continuem, grandes èxitos. En 2010, Francisco Camps i Bill Gates firmaven la instal·lació del primer centre d'innovació sanitari.
suport a xicotetes i grans empreses que han repercutit en benefici dels valencians. Això és la Com a Ford. president de la Generalitat ha assistit el mes passat a la major inversió de Ford en la factoria d'Almussafes. I aquests camps La dirigint... cultura no s'ha quedat enrere durant la seva Menda. presidència. El defensor de la nostra llengua i tradicions ha inaugurat el Palau de les Arts i l'exposició Visions d'Espanya de Sorolla. Francisco Camps i els prínceps d'Astúries veien com les grans pintures de l'artista valencià eixien per primera vegada de Nova York per a instal·lar-se al Centre Cultural Balcaixa. Exacte, aquí és de Impuls lo que també estem a les parlant. noves tecnologies, com ara l'acord que Camps va firmar el 2010 per a instal·lar al Politècnic el nou Laboratori Espacial Europeu. El 2007, València va encapçalar la lluita contra el canvi climàtic amb la presència del Nobel de la Pau, Rajendra Pachauri. Tindrem a Chaure. Continuem amb el xino. Francisco Camps ha estat 8 anys presidint la Comunitat Valenciana, 8 anys de 8 anys. creixement que l'han convertit en referència Ciutat de nacional la i xanxa i internacional. Això és la notícia. Senyores i senyors, això és la notícia de Canal 9 sobre la dimissió de Camps. En cap moment han dit la paraula dimissió i això és un anàlisi de los grandes éxitos de la comunitat. València, increïble però cierta. Així que continuarem informant. Moltes gràcies i anem a rebentar-ho tot.